Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Allau de donants de medul·la òssia per salvar en Joel. Salvem en Joel, una resposta solidària a una crida desesperada. Més de 200 persones s'han acostat al Cap de Banyoles en una jornada extraordinària de captació de donants de medul·la òssia. La campanya forma part d'una sèrie d'iniciatives per trobar un donant compatible pel nen de Banyoles, que pateix un cas atípic de leucèmia. La jornada extraordinària organitzada pel Cap de Banyoles per captar nous donants de medul·la òssia ha tingut una resposta massiva i més de 200 persones ja hi han acudit. La jornada forma part d'una campanya en suport al Joel Coll, un nen de 6 anys de Banyoles que pateix un cas atípic de leucèmia. Des del CAP estan satisfets amb els resultats de la campanya, que, tot i que té com a objectiu prioritari salvar la vida d'en Joel, també serveix per conscienciar la població d'aquesta malaltia i augmentar el nombre de donants. Els metges diagnosticaven una leucèmia mieloide al Joel, un nen de 6 anys de Banyoles. Això era el 30 de març i des d'aleshores els seus pares han fet una recerca aferrissada per trobar un donant de medul·la òssia o de cordó umbilical compatible. I la crida no ha sigut en va. Veïns de Banyoles i de la província de Girona s'han solidaritzat amb la causa i han aconseguit que el nombre de donants al banc de teixits i de sang de l'Hospital Josep Trueta de Girona hagi augmentat considerablement els darrers dies. Des de dimecres passat s'han registrat més de 250 donants, una xifra rècord si es té en compte que de mitjana es capten entre 2 i 3 donants nous al mes. La malaltia d'en Joel només es pot curar amb un trasplantament urgent d'un donant compatible de medul·la òssia o de cordó umbilical, que, en cas de trobar-lo, se li practicarà a principis de setembre a l'Hospital Vall d'Hebron. El procés per fer-se donant de medul·la òssia s'inicia amb una simple extracció de sang. Un cop analitzades les característiques de cada persona, s'inclouen en un banc de donants. En cas de ser compatible amb algun dels malalts, es fa una intervenció on s'extreu sang medul·lar de la part posterior de l'os del maluc mitjançant una xeringa. L'intervenció es realitza sota anestèsia general o epidural i des de l'àmbit mèdic insisteixen que no té més perill que el propi subministrament de l'anestèsia.